Una vintena de farmàcies a la demarcació de Tarragona ofereixen a dia d'avui la possibilitat de realitzar la prova ràpida del VIH. A Reus en són 6 i a Tarragona Ciutat 6 més. Es tracta d'unes proves que serveixen com a cribatge per detectar l'existència d'antígens o anticossos que puguin desenvolupar la malaltia de la sida. Per poder-la realitzar, l'usuari ha d'esperar 3 mesos des de la conducta de risc perquè tingui validesa. Els usuaris que haurien de fer-se aquesta prova són persones o individus que hagin tingut relacions de risc, que hagin fet servir el preservatiu, que hagi, per exemple, hagin tingut una ruptura del preservatiu. També se recomanen persones embarassades, persones estables que tinguin una relació estable i que vulguin deixar de, per exemple, fer servir el preservatiu. Amb persones que fan són usuaris, per exemple, de drogues i tenen material d'injecció i que el puguin compartir o que pugui estar usat prèviament. L'any passat, a la demarcació tarragonina es van realitzar 374 proves, 3 d'elles reactives. En aquests casos, els professionals aposten per ajudar a tancar el cercle a l'usuari. L'objectiu, al final, és la detecció precoç, no? I que aquesta persona, si pel que sigui està infectada, que també s'ha de confirmar en un centre de salut, i pugui evitar així reinfeccions, que puguin empitjorar l'enfermetat, o transmissions amb altres persones. La prova consta d'un procés totalment confidencial i anònim i dura un màxim de 20 minuts. Mai es demanen dades de nom ni sobre cap tipus de fitxa i el que fem és buscar un espai com ara aquest i es fa, després de signar el consentiment, un test que dura al voltant de 20 minuts. És un test amb sang capilar i el que fem és prendre una petita mostra, posar-ho en un reactiu i esperar a veure quin és el resultat. Llavors aquest reactiu té un control per saber que la prova ha anat bé i després té 2 bandes per marcar els possibles positius. Si no surt cap banda més a banda del control, és negatiu. I si és una de les bandes, doncs és positiu. Les dades estadístiques recollides al 2016 indiquen que a la demarcació de Tarragona la major part de les proves es van realitzar a homes, en concret a 265, mentre que 82 eren dones. D'altra banda, la mitjana d'edat més habitual d'usuaris va ser de persones entre 31 i 45 anys.